El proper dilluns 1 de maig se celebra la tradicional cantada d'havaneres Vila de Roses, que enguany arriba a la seva 17a edició. Anirà a càrrec del grup Els Pescadors Badia de Roses. Són una formació rosinca que amb el pas dels anys han anat consolidant-se com una formació imprescindible a les diferents actuacions que ens duen a terme a la vila. Tenia barca, tenia res, tenia molta força a les mans per anar a pescar amb il·lusió. Vinga, la sol sortir a l'horitzó. A més, a la jornada també actuaran Neus Mar. Es tracta d'una reconeguda veu femenina dins del món de l'havanera, on ha destacat per la seva veu carregada de matisos, clara i transparent. L'acompanyen Emilio Sánchez a la guitarra, Pep Rius al contrabaix i Enric Canada a la percussió. Tot això serà dilluns, el dia 1 de maig, a les 7 de la tarda, al Teatre Principal de Roses. L'entrada és gratuïta, però cal inscriure's a través del web de rosescultura.cat o a les taquilles del teatre. El cel estava estrellat, la lluna plena brillava, la barca no anava al pas, i jo que molt m'hi esforçava, la barca no anava al pas. Som-hi tots. Bufa mestral ben fort, infla de vent la vela, que arribarem a port, on la mar ens espera, ai, ens espera.